Anem a ensenyar-te com pagar un tribut o una multa a través de la passarel·la de pagament. És imprescindible disposar de la carta de pagament de l'impost o la multa corresponent. La carta de pagament de l'impost la podem obtindre de la web. Entrem en www.alcira.es. Triem l'idioma. En l'apartat destacats, polsem sobre la icona de pagament de tributs i multes, des d'on s'accedeix a una pàgina d'ajuda per al pagament. Polsem en accés al pagament de tributs, icona que es troba al principi i al final de la pàgina d'ajuda. Eixes icones ens porten a la passarel·la de pagament, oferida per Catalunya Caixa. No cal ser client d'eixa entitat per a realitzar el pagament. Si no és client d'esta entitat, l'accés es fa per la part esquerra de la web i tenim dos possibles accessos per a identificar el rebut a pagar. Emissora, referència, identificador, número de codi de barres. Si vostè és client d'eixa entitat, l'accés a la passarel·la es fa polsant Acceso al servicio i el pagament el realitzaria directament des del seu compte bancari. Una vegada identificat el rebut, podem realitzar el pagament només tenint una targeta de crèdit dèbit vigent. Omplim els camps sol·licitats i polsem enviar. Així ja tenim el rebut multa pagat. Finalment, abandonem sessió per a eixir.